La setzena ruta de l'art es presenta molt embranzida, recuperant la biblioteca com a espai expositiu, donant molta rellevància a les escultures de grans dimensions i amb la participació de més de 100 artistes, el 50% dels quals exposaran per primera vegada en aquest esdeveniment que uneix art i patrimoni. I aquesta combinació perfecta, sumat al fet que és el mes d'octubre, que ja és una temporada que el turisme va baixant i per tant permet aquesta tan anomenada desestacionalització que sempre diguem del turisme, tot plegat és una combinació d'èxit. No hi faltaran els alumnes de la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona ni els alumnes de Batxillerat Artístic de l'Institut Josep Brugolat de Banyoles. I enguany, com a novetat, també hi haurà els alumnes de 6è de l'Escola Ruiz Amado. Més que tot és per donar impuls als joves, perquè també si hi ha 50 nanos del col·legi d'aquí, n'hi ha no sé quants de Banyoles. Tot això fa que els pares, els avis, tot, i fa que la mainada també entrin a dintre del món de l'art. Enguany, la imatge de la ruta és l'obra Nadie, d'Esther Martínez. I he triat aquesta obra, que forma part d'un projecte que he creat últimament, que es diu Heroïnes, i bueno, amb aquesta obra vull donar valor als principis de la llibertat d'expressió i de l'empoderament de les dones. La ruta comptarà amb un mercat d'art amb obres a un preu més assequible, visites guiades, degustacions de vins i productes del territori i el concurs de dibuix infantil Ruta Kids.